L'hemeroteca de la ràdio. Quan algú com en Puyal t'està locutant un partit i t'està cantant un gol com aquest... Parada Vaquero i picarà Koeman. Atenció. Koeman toca el socio, farà Vaquero, pica Koeman! Gol! Doncs se posa senzillament la pell de gallina, encara m'estava passant ara. Això tenia lloc el 20 de maig de 1992, el gol de falta de Koeman a Wembley que va donar la victòria per primera vegada a la història al Barça a la Lliga de Campions. Això va ser increïble. Jo recordo que estava estudiant pels exàmens de final de curs. Mentrestant, anava mirant el partit, no el vaig veure tot. Això em va passar tota la meva vida com a estudiant, mentre estava estudiant i veient les finals del Barça. L'hemeroteca de la ràdio.